Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Fesols bullits, carxofes, mandonguilles de vedello, ensaladilla, pastissers de gamba amb bleda, coques, creïlles al forn, allipebre de mussola, caragols en salsa, budellet, sardina a la flama, polp sec, petxines, corà, morelletes a la planxa, fegets, sang en ceba. Molt bona vesprada. Aperitius i tapes, així veuen, estan totes incloses en este llibre Fer-se el vermut, aperitius i tapes d'oliva dels anys 60 i 70. El seu autor ha pretès arreplegar aquests receptes d'aquests aperitius i tapes tradicionals, no? Ja històriques, perquè moltes d'elles s'han deixat de fer. I estem parlant de patrimoni, de cultura, de gastronomia, i està tot així en este llibre. Evidentment, anem a parlar d'esta qüestió en el programa d'avui i ens acompanya l'autor d'este llibre, Alfred Martínez. Alfred, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, gastrònom i professional de la comunicació. Ara en parlarem del sí. que ha donat aquesta passió culinària i pel patrimoni cultural que representa la gastronomia autòctona que ha donat este llibre. Has vingut molt ben acompanyat. Sí, perquè sé que has parlat amb moltes persones per a fer realitat este llibre. Jo crec que la persona que ens acompanya, ell és Irineo Blasco, però els que som d'Oliva, si diem Iri el Roig, ja, clar que el conec. Sí. Iri el Roig, sí, molt bona vesprada. Personatge, personatge. Bueno, estirem-me de persones sabedores d'això que tenim entre mans, sí. com és Iri el Roig, no? Feia falta aquesta sabidoria. Sí, sí, realment la idea ve d'ell, En principi vam coincidir almorzant, el seu pare, l'Iri el Roig. El que fem sempre, d'ahir se'ls comença, les reunions de dos es comencen d'ahir. En una bona taula, en un bon almorzar. Exacte, i parlant de les tapes i de com anava perdent-se la bona cuina, i sobretot per quan s'organitzaven aquestes rutes de tapeo, els divendres, que antes del Covid, crec que no recordo bé l'any, però ella esperava que aquestes tapes tornaren aquelles tapes de glorioses de l'època gloriosa d'Oliva, que feien les tapes, no? Tan bones. I no es van fer, pues, la gent es va tirar més a fer el solomillo, el salmó... D'alta història. Però això va ser, jo és que vam parlar amb Alfredo i entonces jo tenia un pal de fulles de tapes i begudes, que avui moltes begudes tampoc, molts ja no els coneixen, igual com vosaltres no coneixem unes altres. Però vam quedar amb Alfredo, per què no fem un llibre i raonem de les tapes? Perquè quan en Oliva vam començar a fer les tapes, que ara es feien, quan va eixir el boom, jo pensava que l'hostaleria d'Oliva havia fet les tapes autèntiques, d'antres, del poble. Des de tota la vida. Perquè en Oliva venia molt de personal dels pobles, molt, a fer-se el vermut entre mil la setmana, a Oliva. Però van començar, que les faves, es fes els bullits, el fumat, la sardina a la flama, els callos... Els ronyons. Els ronyons, saps? Sí. La carxofa, o sigui que la sang a la planxa, sang bullida, sang en ceba... Però no, van començar les tres persones
que avui n'hi ha millors cuiners que antes, perquè antes fèiem, i tu saps molt bé, érem familiars. Era l'amo del bar i la dona que estava a la cuina. Mm. I ells on treballaven tot. I es feia amb molt d'amor propi. Sí. Saps què ho dic? Després van començar a fer aquestes tapes i què passa? Que jo sempre dic, contra més tapes han fet, més diners han perdut. Més diners han perdut perquè si tu fes, per exemple, una banderilla de l'omello, jo la feia de salmón. L'altra la feia de salomillo. I què passa? Que a l'hora de veritat pues no trobo el que tens que cobrar. Així és. I el que qui és el benefici? El client. Estem parlant d'ací, no és un que quede ben clar, sí que hi ha una part amb sí. Una explicació de la elaboració de les tapes, però és molt més perquè tu has anat a aquest context de la importància patrimonial cultural que sí. Tenen aquestes tapes i aquests aperitius, el context, l'evolució, com correcte. Han anat desapareixent. Sí, realment la meitat de tapes jo no les coneixia ja, s'havien perdut. N'havia conegut algunes, però per exemple, el bull i el budellet, per posar sí. Dos exemples, o la corau o el fumat, ja no es coneix ningú. És a dir, la transmissió generacional s'ha perdut absolutament, es perden per sempre. Sí. I bueno, podria ser una causa que estos cuiners que com estava dient ell, per al tapeo, estaven fent unes tapes, és que no el coneixien este, segurament. Saps? Sí. Ha sigut un treball que tu vas anar sorprenent, segons anaves. Sí, la veritat que treballant. Sí. La veritat que sí. N'hi ha algunes tapes que jo, per exemple, la sardina a la flama, jo la vaig provar, la va fer ell en el tan foc. Tan senzill que és. La sardina a la flama és fer foc. El foc i sí, fer la flama. Es fa fas tota un capellà. És igual. Es fa tota negra, està crua, fica't tu, està crua, es fa tota negra. Li ho lleves i dius, bueno, a veure com està això. I quan li pegues mos això... I és fàcil. Això és una meravella, eh? És una cosa inesperadíssima, eh? Vull dir, que bo està això. Clar, perquè moltes vegades, per allò sí, tot es respecte, no? Però una cosa no lleva a l'altra. Moltes vegades el més senzill és el més sí. Gustoset. Exacte. És no? Que, saps què? Per exemple, la sardina, n'hi ha molts de bars que no la fan. Per què no la fan? Perquè fa olor. L'olor. I sempre, si la sardina haguera valgut el quilo a 20 euros, molts menjarien sardines. Quan de voltes, un quilo, els pescadors inclús han reballat la sardina perquè no s'ha pagat el que tocava. I llavors, sardina és barat. Tenim que menjar sardina i avui, escolta, mira Màlaga. Sí, mira Màlaga, per exemple. És un reclam turístic. És més o menys això, és dir, fet de la flama, el calor de la flama. Sí. I tu mateix una cassola de fesols. Llavors, sí, simplement un pèl de fesols embullits per fer la picaeta, que avui es tria que fer. Un pèl de fesols, una cerveseta, quatre fesolets, quatre faves bullides, un tros de sang, coses baratíssimes. Sí. I tot això, dies parlat amb ell, sorgís la idea i es poseu mans a l'obra, aneu parlant amb més vareros. Sí, parlem en l'associació, en vareros, sí, en l'associació d'hostaleria i bueno, n'hi ha alguns que s'ofereixen a fer algunes tapes, pues, alguns n'han fet 4, 3, 5, 4, 5. Sí, que n'hi han. I bueno, pues, han col·laborat perquè els agrada la idea també, no? Vull dir que s'han involucrat. Vaig a llegir part de la contraportada del llibre, alguns aperitius entrants i guisats de cuina casolana que abans es consumien amb assiduïtat tant a casa com als bars, ara han deixat de cuinar-se per una causa o altra. Són plats tradicionals que a poc i sense fer massa soroll van desapareixent. Està complicat que tornen? O és possible tornar? Jo crec que tornaran. Jo trobo que poc a poc tornaran. Sí. En els pobles tornaran. Sí. Jo trobo que sí. Tornaran? Perquè... Bueno. És igual que un estranger que ve i diu, un plat d'arròs al forn. Ei, no, allà tots són salses al menjar. Però quan venen a Espanya o a Oliva, per exemple, i mengen un plat d'arròs al forn, diu, arre Déu, això què és? Saps? I aquesta estampa jo trobo que poc a poc tornaran. Sí. Per tot, per l'economia, per tot. Sí. Perquè avui demanes una cerveseta i saps, ahí tens quatre fesos. Jo tinc un bar, conec un bar en Pego, que fan el dissabte a migdia, fan l'amistat, l'hora de l'amistat. Sí. Tu fas allà unes cerveses i demanes tu la teua pica. I de quan en quan el treuen, pues, quatre llucers frigidets o quatre fesols, això, el bar diu, mira, és l'hora de l'amistat. Què fas? Doncs pues tu el fas una altra cervesa. Sí. Saps què vull dir-te?
Sí. I jo trobo que en Oliva fa falta això, fa falta que... Sí, un poc aquesta iniciativa. Aquesta iniciativa es fa gràcies, per exemple, com ha sigut este llibre, a la col·laboració de professionals del sector i el recolzament institucional, perquè així hem de parlar, i és important que sigui la regidoria de cultura, l'exregidor de cultura, Julio Llorca, de cultura, el que ha donat suport a aquesta publicació. Sí, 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 Julio ho va entendre a la primera, vamos, i com a tal ho va tirar davant enseguida. Estic molt agraït a ell, a més que m'han treballat molt a gust, i la veritat és que a mi ha sigut un cert que s'enfoca des de cultura. No vull dir que des de turisme a veure tan mal, que ara n'hi ha una base per fer turisme i per tot, perquè realment aquesta gastronomia és cultura, perquè es fa història, es fa economia circular si són productes de proximitat, i bueno, cada plat té un relat, saps? Vull dir-te, per exemple, n'hi ha alguns plats que són molt curiosos, però se mos oblida tot el que són saladures, el bonyito, la moixama, el polp, el bull de la tonyina, pebrera italiana amb anxova, o el budellet, tot això venia perquè tenim un almadrava així a 10 minuts, saps? Vull dir, en els pobles n'hi ha un almadrava, anant a Dénia, a mitjan camí, n'hi ha un almadrava, tenim aquesta cultura per això. Si no haguéssim tingut l'almadrava ahir, no tindríem tots aquests plats que la tradició mos ha portat això. Entonces, clar, jo quan em menjo algun plat d'estos, típic d'almadrava, típic mediterrani, doncs em venen al cap totes les almadraves des de les èpoques de romans. Ja estic jo un poc imaginant que està solcant el Mediterrani i em dona un rotllo interessant, m'agrada molt. Així hi ha moltes receptes. Quantes n'hi ha en total? Crec que 32 o 33 per ahir. N'hi ha una que jo crec que el sona. Un matrimoni. És l'aportació de Cris i Anna del bar Iri el Roig. Bones persones, Cristina i Anna. Un matrimoni és una combinació d'un mateix peix elaborat de diferents maneres, perquè tant l'anxova com el boqueró, els dos són a la droga, i és veritat. I això va ser perquè arriba un matrimoni i un vol anxoves i l'altre vol boquerons. Sí. I jo dic, una anxova damunt d'un boqueró, un matrimoni, i d'ahir el matrimoni. Igual com la pebrereta italiana, en una anxoveta o en una mica de tonyineta dins, l'obris, tan senzill que és això, saps com dir-te? I és un aperitiuet que no el costa diners, no es costa car, i llama. I està boníssim. I està ahí. Està boníssim. Parlant de coses senzilles, una creïlla al forn. Sí. Tan simple com això, que servia molt això. I en un xorre d'oli, jo recorde, bueno, sóc part implicada, el Bar València, el bar que era dels meus pares, allí mos han criat tots els fills. Recorde que aquestes vesprades, a primera, quan hi havia corregudes de bou televisades, enviaves a la panaderia, anaves al forn, a fer les creïlles, les posaves dalt de la cafetera perquè s'aguantaren calentetes, les parties, un xorre d'oli, un poc de sal, i la cervesa en el porró, que es diu Mercalló, i el personal venia a veure, no hi havia tantes teles en les cases, però venien a veure el corregut de bous, i per tirar dos bandejes de creïlles no els necessitava res. I escolta, el personal més tranquil allà fent-se la seva cervesa. Era una cuina molt simple, era molt fàcil. Unes faves seques, bollides, vull dir, tot era molt senzill. Avui també n'hi ha una cosa. Les morelletes a la planxa que es feien. Avui també n'hi ha una cosa. I això que deia que molts venien de fora i turistes que venien i anaven a Oliva expressament per les tapetes. Sí, l'oferta que n'hi ha era... En la seva picaeta. Oliva era un poble que es menjava molt bé en els bars. Avui igual es menja bé, no? Però a nivell d'aquesta categoria venia molt de personal de la Safor a menjar a Oliva, a fer-se el vermut a Oliva. Molt, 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 molt. Per entre mi la setmana, eh? Esteu satisfet amb aquesta aportació que feu amb el llibre? Jo sí, estic molt content. Sí, molt content. Sí, m'ha agradat molt fer-lo i després com l'ha rebut la gent i sobretot per aquesta recuperació de patrimoni, saps? De patrimoni cultural. Perquè molta gent, tu imagina't, si jo no coneixia ni la meitat de tapes, el meu fill que no arriba a tindre 30 anys o les meves filles que en tenen una vintena, és que desapareix, és que es perd, és un patrimoni que és una llàstima que es perga, perquè vulguis o no, ha costat una selecció natural al llarg de molts centenars d'anys,
que a poc a poc han anat, doncs, fem-ho així, fem-ho de l'altra manera, fem, saps, vull dir-te, a poc a sí. poc ha anat el plat depurant-se fins a arribar en, una, en uns recursos ínfims, perquè sempre s'ha patit molta necessitat, venim d'una època després de la fam de la Guerra Civil, i en la primera bonança de la taronja és quan es produeix aquesta oferta, aquest boom d'oferta que es produeix en oliva, i bueno, i si en aquestes tapes, que ja el dic, pues, és que totes són molt simples, eh? De fet, poc sofisticades, eh? Vull dir que és, estan a l'abast de qualsevol mà, sí, sí, no sí, hi ha sí, que ser sí. un expert, un gran exacte, xef exacte, i tindre una estrella exacte. Michelin, perquè parleu de l'època daurada. Sí, de les tapes. Sí, sí, sí. Fins i tot sí. l'èxit era tal que sí. tu apliques ese concepte d'època sí. daurada. Sí, sí, sí. Des de luego es feien també moltes que continuem fent-se avui, pues es feia Gamba Roja, es feia Sèpia, es feien Cigales, es feia... N'hi ha un producte car també, en alguns bars que eren no, més cars, però bueno, que no era per impediment econòmic el poder eixir a fer-se un vermut, perquè n'hi ha coses baratíssimes. Baratíssimes, sí. El que tenia més poder adquisitiu, pues bueno, es menjava les gambes. La prova està que avui una cosa... I el que no, pues... que encara està continuant, és tan fàcil, el xampinyó. Sí. Tota la vida existeix el xampinyó en el bar, tota la vida. Sí. El xampinyó s'ha fet a la planxa, s'ha fet cru. Saps què ho dic? Sí. Pues avui existeix, tota la vida existeix el xampinyó en el... Sí. En el... També n'hi ha una cosa, que antes n'hi havia un matadero en oliva i podia el carnisser teu, te el portava, tu saps, que el portava el feige a ta casa, o el rinyó, o els callos. Avui això ha desaparegut. Sí, clar, això és molt important. El carnisser, el pescater i el portava. Clar. Exactament. El que portava els figatells acabaves de fer. Sí. Exactament. Avui, al no tindre l'escorxador en el poble, que antes cada poble en tenia un, sí. això trenca l'economia local, perquè ara depenen tots de Mercadona, de l'Òscar Mayer, del Pozo... S'han creat com un monopoli d'això, perquè antes tu tenies, tot el món tenia animals en casa, en aquesta època. Pues els portaves a matar allí, pal, pues, avui no es pot fer res d'això. Inclús els figaders, per exemple, millor que ta mare en casa s'ha fet ella, en el bar. Sí. Jo me'n recordo sí, que jo treballava a Casa Bonito i entonces, allí Maria es feia els figaders directament. Sí, sí, sí. En la mantellina que li importava i tot això. Avui... O també podia anar Ramon, el carnisser, i portar-te-los sí, tots, tots fets. Sí, però entonces, normalment la gent se'ls feia en casa. Del bar es feia a ella. Sí, sí, sí. Podem la mantellina i la carn i tot això. Home, és el que comentem, no hi ha que mirar-ho amb nostàlgia, no? Amb un poc de i sense rebutjar res més, però és que això té cabuda. Sí. Junta altres costums més recents, però això té... I damunt lo de fer-se, perquè estem parlant d'aperitius i tapes d'oliva dels anys 60 i 70, que és el subtítol, però el títol principal és fer-se el vermut. No sí. estem parlant de la beguda, sinó no, de fer-se el vinet, la cervesa o el refresquet amb una tapa o un aperitiu. Exacte. Així no plantegem el vermut, no? És que, sí, Daniel, per exemple, antes el personal venia a sopar i què feia? Es feien el vermut. Quan s'acaben el vermut, ara anem a sopar. Saps què ho dic? Yeah. Sí. Així no com ara deien, tot de picadeta. Sí. Per exemple, antes no. A cada persona es feia el seu vermut, saps? I després sopava a cada un el seu plat. Yeah. Yeah. Ara ho veiem tot a lo pràctic. Tot de, ai, què són? Sí. Uit, tot de picadeta, ja està. Ah, claro. Una pregunta, heu tingut que deixar fora més receptes o estan totes les que voliu que estigueren? Bueno, no estan totes. Cabria totes... un segon volum. Bueno, sí que cabria un segon volum. Ahir hem fet les que, bueno, han deixat fora moltes, però sí. ja el dic, la sèpia a la panxa, els calamares, sí. que avui estan fent-se. Les hueves de sèpia. Les hueves de sèpia. Són moltes coses que estan fent-se encara. Però, bueno, el camp gastronòmic és amplíssim. Més amplíssim. El més principal, el més de poble. Fica't tu, bueno, ahir només han tratat el tema de fer-se el vermut, les sí, quatre sí. cosetes, però si entres un poquet més en gastronomia domèstica, n'hi ha una animalada de coses molt, molt, molt potents. Mira, n'hi ha un llibre que es diu Cuineres del territori, de la Marina, que fa Pep Bernabéu, de la Universitat d'Alacant, que comenta plats que recupera de Seijo Alonso, que va fer una documentació pues, a mitjan segle passat de plats que anaven perdent-se per les cases i bars de la Marina. Uh-huh. I n'hi ha, és molt curiós, perquè n'hi ha tal quantitat de plats que no el pots imaginar, i senzills i simples, en les cases, eh? Vull dir, la documentació que n'hi ha en les cases és impressionant, però impressionant. Sí. N'hi ha un plat, jo me'n recordo, que el vaig fer en casa, que era
uns fesols bollits en penques i pepe roig i oli. I dic, això no pot ser que estigui bo, que vaig a fer-lo. Dic, però bueno, per molt simple. Pues està boníssim, eh? Una cosa molt bona, eh? Molt bona, sorprenent, eh? El sabor de les penques, perquè no, està fet sense carn ni res, saps? Sí. El sabor de les penques, el sabor dels fesols, l'oli d'oliva, que ha de ser bo, evidentment, i un pepe roig i un poc de sal. Bueno, impressionant, eh? Impressionant. Bueno, una cosa, les fotos, les fotos les heu demanat, vos les han aportat, perquè són fantàstiques, t'entra per la boca, les fotos. Expressament per al treball. Sí, són d'Adolf Boluda, que és un fotògraf que té una sensibilitat molt especial per a fotografiar la gastronomia, eh? I és un professional pues, de primera. Tu ho has dit, mira les fotos que n'hi ha, que sí. És el que crida ja... Bueno. La imatge. I també, clar, així en la portada veiem quatre plats, perquè havíeu de triar quatre, haver pogut estar qualsevol dels plats que n'hi ha a l'interior del llibre. Anava a nomenar, però t'importa deixar-me algú, perquè suposo, no sé si en el llibre està, els agraïments a tots els que juntar-hi el Roig. Sí, estan tots els restaurants, està, doncs mira, des de la sota... Vols que els anomenem? Sí, anomenem-los, perquè hi han participat. Vaig agarrar el llibre perquè són els que estan per a fer l'homenatge a tots ells. Mapi Barreres, Pilar Just, del restaurant La Sota, Ima Soria, del restaurant Capepica, Paqui Vicenç, de l'Oasis, Fran Parra, del Cafran, Alejandro García, del restaurant Paco Soqueta, David Cotaina, del Coqueria M'Encanta, Cris i Anna, del Bar Iri el Roig, després ja també Vicent Malonda, Paqui Siscar, Domingo Morey, Fernando Siscar, Fernando Salor, Vicent Morey, Quico Mestre, Paco Seguí, Paco Just i Pepe Escrivà, al Bar Gabriels, a l'equip de la Peixateria Caudeli i al del Bar Cordobès. Ahí estan tots. Ahí están todos. Nomenats. No hemos antejat a ningú. No le falta cap. No le falta cap. Bueno, pues estem en la recta final. Jo voldria agafar l'última frase de la contraportada que diu, i sobretot ens recorda, referint-se a tu, que la millor manera de mantindre la memòria d'aquestes picaetes és continuar consumint-les a l'hora de fer-se el vermut. Exacte. Que millor, que consumir-les, perquè no es perden. Quina felicitat. Fantàstic. Bueno, ha estat una xerraeta més que agradable. Alfredo, Iri el Roig, d'Oliva, m'encanta tornar a veure't. Saludos a la família i a tot el sector de l'hostaleria d'Oliva. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. I gràcies. Jo volia dir una cosa també, no? El vermut, digues. Que sempre se m'oblida, volia dir-ho, perquè també hem patrocinat, ajudat Casa Popular i Bodega Xaló. Comparteixen la filosofia de recuperació del patrimoni, cosa que a mi m'alegra molt i han aportat el seu granet d'arena per a que es pugui fer. Bodega Xaló, vam parlar amb ells en els seus cookings que feien així després del concurs Fideuà de Gandia, estaven maridant alguns dels plats i vam parlar amb ells professionals. Sí, sí, és precisament una cooperativa que és de les poques que funciona i que bueno, per lo menos els socis pues, treballen i guanyen diners i els productes estan comercialitzant-se molt bé. Sí, és important. Estava buscant el nom, Vicent Soto, en Bodegas Xaló, ell està treballant en esta qüestió. Important, este tema. Bueno, pues lo dicho, enhorabona per esta aportació a la història, a la cultura, al patrimoni, a través de la gastronomia. I un plaer. Vinga, gràcies a vosaltres. On el podem trobar? Pues bàsicament està, bueno, en Gandia està en Ambra, en Oliva en pàgina 3, bueno, en la llibreria Gregori Mayans també, bàsicament en Dènia també està en públic, en Pego també, i en internet si podeu, es troba en seguida, comprar-se el vermut. Així és, gràcies. Bueno, vinga, gràcies a vosaltres. Fer-se el vermut, aperitius i tapes d'oliva dels anys 60 i 70, l'època daurada d'aixes tapes i vermuts que hem de recuperar, no? Perquè és part de la nostra història. I podem començar a recuperar-les llegint i aprofitant, no? I aprenent d'este llibre. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i fins al pròxim programa.
Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.